És l'hora dels col·laboradors, és l'hora de parlar, d'informar-nos, de conversar amb gent que realment sí, que sap de molts temes que realment doncs, ens afecten a la nostra societat. I avui, doncs, no sé si ho hauran notat ja, potser a l'aixecar-se, potser sortir al carrer, comença a fer una mica de fred. I nosaltres volem parlar amb la col·laboradora d'avui, la doctora Mireia García Villarrubia, doncs, una mica de la campanya de vacunació de tardor i també una mica doncs, com gestionem tots aquests refredats que segurament més d'un, m'incloc també, estem començant a patir. Molt bona tarda i gràcies per venir a Carrer Major. Bona tarda a tothom. Bé, primer de tot voler començar parlant això de la vacunació, no? Semblava que durant l'època de pandèmia, doncs, malauradament, semblava que era un tema que estava a l'ordre del dia i a poc a poc, doncs, a poc a poc ha anat baixant en aquesta importància, però tot i així, ja ha servei de vacunació i com s'encara en aquesta temporada? Bé, doncs, justament fa dos dies vam tenir tots els professionals de salut un webinar amb el Departament de Salut pel tema del protocol de vacunació, tant de la Covid com de la grip, perquè recordem que no només hi ha la Covid, sinó que ara ja comença la tardor i tots sabeu que comença la campanya de vacunació de la grip, que fa molts anys que fem, no? Enguany es fa l'hora també, la vacuna de la grip i la Covid-19 també es fa de manera conjunta, no? Sí, exactament. Ja ens han comentat que a finals de setembre es començarà la vacunació a tot el que són els residents de zones sociosanitàries i residències, no? Que seria la població més vulnerable, no? I quasi ja a meitat d'octubre volen començar amb la campanya de vacunació a la població de risc, no? Que tots sabeu que sobretot és la població major de 60 anys, i després els grups de risc que tots ja coneixem, tant uns per la grip i uns altres per la Covid, no són iguals, no? Però sí que és veritat que pels majors de 60 anys sí que es recomanen les dues vacunacions. Quines diferències hi ha, que comentaves, aquestes, que hi ha una població que hi ha un factor de risc, però quines diferències hi ha entre la grip i la Covid-19 a l'hora de qualificar del risc en la vacunació? Bueno, bàsicament és amb el tema de la grip que hi ha unes recomanacions per sobretot per la població infantil, no? Se recomana vacunar als nens més petits, fins als 56 mesos, i a tota aquella població infantil que prengui acetil salicílic, que és l'aspirina de tota la vida, per un problema de que si agafen la grip podrien tenir un síndrome de Reye, que es diu, que nosaltres tots els coneixem, no, els professionals, però per la població seria un tema de risc i això seria molt important, no? I després tot el tema de, sí que és veritat que aquí ja entra tota la població, tant grip com Covid, que seria tot el que siguin pacients amb malalties cròniques respiratòries, no? Que aquí entrarien tot el PAC. Però sí que hi ha aquestes petites diferències que bàsicament el que ha de saber la població és que comenti a les seves infermeres, que pregunti si li recomanen posar-se una, les dues o una de les dues, no? Tant sigui en el món de pediatria com el món de medicina. Bàsicament és preguntar a les vostres infermeres referents quina és la vacunació que us toca, si és que no contacten amb vosaltres, perquè moltes vegades des dels centres d'atenció primària fem missatges massius de recordatoris, no? De recordeu que és l'època de vacunació, i si realment t'han enviat aquest missatge vol dir que entres dins del factor de risc. Molt interessant aquesta recomanació també, doncs, estar atents a tots aquests missatges. També jo volia preguntar per què ara s'inicia la campanya de vacunació. Té alguna a veure amb la tornada a l'escola o té algun motiu concret o és que és més efectiva les vacunes en aquesta època de l'any? Com funciona? Bueno, té a veure amb el que tu has dit al principi, no? De que comencen aquests canvis de temps, no? D'una mica més fred, els canvis de temperatura, comencem tots a tancar-nos en llocs, no? Ja siguin les escoles, ja sigui la feina, no? Tots venim d'espais oberts, de vacances, i comencem a aglutinar-nos d'alguna manera, i a més canvien els temps, amb la qual cosa això fa que el nostre sistema immunitari doncs, sigui més fàcil de que hi hagin aquests tipus de virus, no? I tots sabem que la tardor és el moment de vacunació per evitar durant tota la tardor i l'hivern, que és el moment més prevalent d'aquests virus, no? I ens hem de prevenir tota aquesta problemàtica de virus, no? Sabrem que tots tindrem refredats, però el que no volem és tenir aquests dos virus que són la grip i la Covid, que tots sabem que tenen unes taxes de mortalitat molt elevades. Sí, i clar, jo volia preguntar també pel meu cas, jo sento que tiri molt cap a casa, però soc una persona que em constipo molt, estic encostipat, acatarrat. Hi ha alguna fórmula màgica o hi ha alguns consells, hi ha alguna manera de dir, ostres, doncs així és menys probable que agafis un
un constipat? La clau és fàcil i és molt... Bueno, m'agrada molt dir-ho i que m'ho preguntis aquesta pregunta perquè molta gent m'ho pregunta, no?, a la consulta. Bàsicament és fer una vida saludable. Què vol dir una vida saludable? Pues, que tant biològicament, psicològicament i socialment estigui saludable. Què vol dir això? Que mengis bé, que tinguis una dieta equilibrada de tots els nutrients, és a dir, allò, a vegades la gent, oh, em compro un multivitamínic o em compro vitamina C, que sapigueu que si una nutricionista el que us diu, sobretot, és que mengeu de tot, quan més fruites i verdures i de més colors millors perquè són les que porten més vitamines, i totes les vitamines, nutrients, minerals, de la millor manera que s'absorbeixen, sabeu com és? De l'alimentació. Tot l'altre és química. Llavors, realment, la millor absorció d'aquestes vitamines i per reforçar el nostre sistema immunitari és una bona alimentació variada. I després, molt important, que ho comentàvem ara aquí mentre gravàvem a la ràdio, no? El factor estrès i emocional que tenim, que realment anem tots carregats, no?, amb una societat una mica moguda i tots portem un nivell d'estrès molt important i hem de recordar les hores de son, hem de recordar fer una vida activa a nivell d'activitat física per poder desconnectar una mica del dia a dia i sobretot és això, vida sana, que vol dir alimentació saludable, fer activitat física i tenir unes relacions socials saludables per tenir un estat mental. Entenc que també influeix el temps, no? Aquests dies que hi ha hagut doncs, ruixats, ara ja el temps ja sembla que ja ens acompanya una mica més, però hi ha hagut bastants ruixats. No sé si també noteu també d'alguna manera un augment quan el temps o el clima doncs, no és favorable o fa més fred. Bueno, això són canvis estacionals que, pues, evidentment, no? De vegades quan una està amb aquests canvis, ara tinc fred, ara tinc calor, realment la problemàtica també de lo que dèiem, no? Ens hem de salvaguardar d'algunes coses, surts i passes fred o et mulles, són canvis que el nostre sistema immunitari nota i qualsevol virus que tenim rondant doncs, l'agafem d'alguna manera. Hi ha alguns aliments que sempre... Doncs, ja sigui en l'imaginari col·lectiu o inclús en la mateixa publicitat, no?, que ens diuen que són unes vitamines o són uns nutrients que són molt, molt importants i sembla que n'hi ha altres que no apareixen tant en els anuncis. No sé, per exemple, en el cas de la vitamina C, per exemple, que és el famós cas de les taronges, jo no sé si realment és doncs justificada tota aquesta publicitat i tot aquest imaginari col·lectiu al voltant de la vitamina C, per exemple, o realment són importants? Totes són importants, no és un imaginari col·lectiu, és el que us deia bàsicament abans, no? La dieta saludable i fer una alimentació molt rica en colors, no? La vitamina C no només està en les taronges, està en les maduixes, el kiwi i moltes altres fruites, però com veieu, totes tenen molts colors i és la manera en la qual nosaltres hem d'integrar aquest component, no? Per això us deia aquesta... Si tu fas una dieta saludable i rica amb molta diversitat d'alimentació, segurament tindràs tots aquests aports, no?, de vitamines i nutrients que necessita el cos per evitar, no?, que el seu sistema immunitari afluixi i li pugui entrar aquest virus. Sí, i també no sé si una vegada doncs podem agafar aquest virus, no sé si hi ha alguna manera també de que pugui passar-lo de manera més lleugera i ràpida possible, si hi ha algunes recomanacions un cop doncs ja hi estem constipats, si ja estem refredats, perduts, doncs quin és una mica el camí que hem de fer o que ens pot ajudar a passar-ho de manera més lleu possible? Bé, bàsicament això depèn de com estigui de fora el teu sistema immunitari, no? És el que dèiem, però bueno, la veritat és que aquests virus, ja ho sabeu ara, malauradament, per la pandèmia, heu conegut els virus i sabeu que no hi ha un medicament específic per ells, sinó que bàsicament és paracetamol i aliviar els símptomes d'alguna manera, ja sigui la tos, ja sigui la febre, no? Bàsicament, vosaltres sabreu que sobretot sempre diem paracetamol i molta hidratació pel tema de la febre i el malestar i el dolor generalitzat que provoquen aquests refredats. I bàsicament és tenir cura d'un mateix, no? Que a vegades també som molt, molt precipitats i quan hi ha gent que vol treballar va de qualsevol manera, ja tot a costa, no?, que es diu, a la feina. S'ha d'anar, sí, però si realment et trobes malament i has d'estar al llit, has d'estar al llit. O sigui, d'aquesta forma probablement te recuperaràs molt abans, no? I l'altra cosa és anar al CAP quan hi hagi símptomes greus, no?, que realment ja portes 3-4 dies i no hi ha manera que el que tu estàs fent t'està ajudant, no? Això vol dir que hi ha símptomes que s'estan agreujant, que està complicant,
Llavors és quan heu d'acudir als serveis dels centres d'atenció primària per valorar si és que hi ha algun altre problema. A vegades els virus aporten, com te redueixen el teu sistema immunitari, comporten una sobreinfecció bacteriana, que per aquesta sí que tenim tractament, que són els antibiòtics. Llavors una miqueta és mirar els símptomes com van, si van a millor, perfecte, i si van a pitjor, consultar el vostre metge de referència. Doncs ja ho han sentit, tots aquests consells, no?, que ens apuntem a la nostra llibreta de recomanacions en unes èpoques que realment doncs, comencen a ser un factor a tenir en compte el nostre dia a dia. Moltíssimes gràcies, doctora Mireia García Villarrubia, vicepresidenta del Col·legi de Metges de Tarragona. De res, a vosaltres.